Nosaltres, les dones de la Coordinadora Feminista de València, així estem per a manifestar la nostra condemna pels assassinats masclistes, que eleven a 1.190 les dones assassinades entre 2004 i 2020. Enguany han estat assassinades 33 dones i una xiqueta. Aquest primer dimecres de juny 2020, enmig de la pandèmia, volem recordar a totes les dones que un masclista va assassinar. Condemnem que la ultradreta, PP i Vox continuen negant la violència masclista i les desigualtats estructurals que patim les dones. És inhumà que continuen negant-se a donar suport a qualsevol mesura o llei que servisca per a eliminar la violència masclista, així com millorar la protecció de les víctimes de violència de gènere. En aquest ressorgir del feixisme estem enfront, com sempre, perquè el moviment feminista sempre ha sigut antifeixista, amb majúscules. No permetrem ni un pas enrere. No permetrem que ens porten a moments grisos en els que les dones eren tractades com a menors d'edat i que les vides de les dones siguen esborrades. Enfront del feixisme, feminisme sempre, perquè ens volem vives i lliures. Visca la lluita feminista! Visca! Visca! Visca!